Primera parada, Calafell. Próxima parada, Calafell.
parada, Cunit. Próxima parada, Cunit. Thank you.
Vilanova i la Geltrú. Pròxima parada, Vilanova i la Geltrú.
parada, Sitges. Próxima parada, Sitges.
Próxima parada, Gavá. Propera parada, Viladecans. Pròxima parada, Viladecans.
Thank you.
parada, Barcelona Sants. Correspondència amb línies 1, 3 i 4 de Rodalies. Metro, serveis regionals i trens de llarga distància. Pròxima parada, Barcelona Sants. Correspondència con línies 1, 3 i 4 de cercanías. Metro, servicios regionales y trenes de larga distancia.
Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondència amb MEP i Servei Regional. Pròxima parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondència con MEP i Servicios Regionales.
Barcelona, estació de Tanta. Correspondència amb metro, serveis regionals i tren de llarga distància. Final del trajecte. Pròxima parada, Barcelona, estació de Tanta. Correspondència con metro, servicios regionales i tren de llarga distància.